Després de sopar, Jesús se'n va anar, com de costum, a la muntanya de les Oliveres. El seguiren també els deixebles. Aquesta nit, davant el que em passarà, tots vosaltres fallareu, perquè diu l'Escriptura: mataré el pastor i es dispersaran les ovelles del ramat. Però quan hauré ressuscitat, aniré davant vostre a Galilea. Ni que tots fallin, jo no fallaré pas. T'ho asseguro, Pere. Aquesta mateixa nit, abans no canti el gall, m'hauràs negat 3 vegades. Sento a l'ànima una tristor de mort. Quedeu-vos aquí i vetlleu amb mi. Pare meu, si és possible, que aquesta copa s'allunyi de mi, però que no es faci com jo vull, sinó com tu vols. Jesús és el qui jo besaré. Deteniu-lo. Ha arribat l'hora. El fill de Déu és entregat a les mans dels pecadors. Aixequeu-vos. Anem. El qui em traeix ja és aquí. Mestre! Guarda't l'espasa a la beina. No he de beure la copa que el pare m'ha donat? Heu sortit armats amb espases i garrots, com si fos un bandoler. Mentre érem vosaltres al temple cada dia, no vau gosar agafar-me. Però ara és la vostra hora, l'hora del poder de les tenebres. Els que havien detingut Jesús se'l van endur a casa del gran sacerdot, on s'havien reunit els mestres de la llei i els notables. Vols dir que tu no ets també deixeble d'aquest home? No, dona, no el conec de res. Jo he parlat al món obertament. Sempre ensenyava a les sinagogues i al temple, on es reuneixen tots els jueus. Mai no he dit res d'amagat. Per què em preguntes a mi? Pregunta als qui m'escoltaven quines coses els deia. Ells saben el que he dit. Vols dir que tu no ets també deixeble d'ell? No, home, no ho sóc pas. Mira què declaren de tu aquests 2 testimonis. Nosaltres vam sentir que deia: jo destruiré aquest santuari fet per mans d'home, i en 3 dies en construiré un altre, no fet per mans d'home. No contestes res? Què en dius de les acusacions que aquests et fan? Et conjuro pel Déu viu que ens diguis si tu ets el Messies, el fill de Déu. Tu ho has dit. Us ho asseguro. Des d'ara veureu el fill de Déu assegut a la dreta del Totpoderós i venint sobre els núvols del cel. Ha blasfemat. Per què necessitem més testimonis? Ara mateix acabeu de sentir la blasfèmia. Què us en sembla? Mereix pena de mort! Però si jo t'he vist a l'hort amb ell, si fins i tot ets Galileu! Us dic que jo no conec aquest home. Abans no canti el gall, m'hauràs negat 3 vegades. Quan va despuntar el dia, tots els grans sacerdots i els notables del poble van prendre l'acord de condemnar Jesús a mort. I després de fer-lo lligar, se'l van endur i l'entregaren a Pilat, el governador romà. Hem trobat aquest home que esgarria el nostre poble. Prohibeix pagar tributs al Cèsar i diu que és el Messies, el rei. Tu ets el rei dels jueus? Tu ho dius. No trobo res en aquest home per poder-lo inculpar. Revolta el poble amb les seves doctrines per tot el país dels jueus, des de Galilea, on va començar, fins aquí. No contestes res? Mira quantes acusacions et fan.
Desentén-te del cas d'aquest just. Avui en somnis he patit molt per causa d'ell. Aquest home me l'han entregat per enveja. Jo no li trobo res per poder-lo inculpar, però ja que teniu per costum que us deixi lliure algú en ocasió de la Pasqua, voleu que us deixi lliure el rei dels jueus? Aquest no! Volem Barrabàs! Barrabàs! I de Jesús, l'anomenat Messies, què n'hem de fer? Volem Barrabàs! Però quin mal ha fet, aquest? Jo no he trobat que hagi comès res que mereixi la pena de mort. Decideixo que el faré assotar per escarmentar-lo i el deixaré lliure. Que així sigui. Crucifica'l! Crucifica'l! Jo sóc innocent de la sang d'aquest home. Això és cosa vostra. Si deixes lliure aquest home, no et pots dir amic del Cèsar. Tothom qui es fa rei va en contra del Cèsar. El vostre rei haig de crucificar? No tenim cap altre rei fora del Cèsar. Sigui, doncs, que el crucifiquin.